La banqueta, amb Badó i Xac. El gent de la banqueta, avui és dimecres i tenim la banqueta del dimecres. Dilluns passat, us recordeu que repassàvem els resultats del cap de setmana i avui, en aquesta versió dels dimecres, que ja sabeu que ens podeu seguir a través d'Instagram, a través de la nostra web, a través del nostre YouTube o a través del 107.9 de l'FM, parlem amb algú interessant sobre l'esport, ja sigui l'esport calellenc o l'esport mundial, com és el cas d'avui, on tenim a l'Eva Llamas. Eva, bona tarda. Com estàs? Molt bé. Escolta'm, ja dimecres, ja la setmana ja va tombant, ja comencem a fer bona cara, tot i que la veu jo encara no l'he acabat de recuperar. L'Eva va ser una de les protagonistes de les Olimpiades de París. Ara ho expliquem. Recordeu el 1992, un dels moviments més grans que hi ha hagut en aquest país van ser el moviment dels voluntaris. Uns voluntaris que ara fa 15 dies es van agrupar 1.000 voluntaris per l'Ironman de Calella, Barcelona. L'Eva va estar de voluntària a les Olimpiades de París. Així és. Escolta'm, com va anar això? D'on va sortir? Ara ens explicaràs com va anar, què vas fer, que és molt interessant. On va sorgir la idea? Doncs mira, tot ve de les últimes Olimpíades del 2020, que bé, van ser el 2021 per el Covid, i doncs van tenir molta fama per TikTok i van sortir molts de voluntaris d'Olimpíades anteriors que explicaven la seva experiència. I doncs em va cridar l'atenció perquè ni m'havia plantejat que això existia. I vaig dir, mira, si de cara a les properes encara estic animada, m'hi apunto. Ja estaves animada. Sí, exactament. I quan va sortir la convocatòria, doncs m'hi vaig apuntar. I estaves tu pendent de la convocatòria? O sí, va sí. Ser... Justament per TikTok mateix, les xarxes socials s'anaven informant de tot. Llavors, quan van dir que el portal estava obert, em vaig inscriure. Hi ha una pàgina web de les Olimpíades i allà m'hi vaig inscriure. Després, no sé si hi ha un procés de selecció o com funciona això, perquè, a més, també en parlarem, els nivells de seguretat d'aquestes Olimpíades eren molt alts. Com va anar aquest procés fins a arribar a ser olímpica? Doncs... Voluntària olímpica. Sí, sí. Doncs, bé, al principi et demanaven com el currículum, et feien com un test d'aptituds per veure on encaixaries millor. També et preguntaven si sabies d'algun esport en concret. Però com que no era el meu cas, llavors vaig anar a parar a la Vila Olímpica. O sigui, si haguessis sigut basquetbolística, potser haguessis estat al pavelló de bàsquet. Sí. Demanaven idiomes... Sí, jo en el meu cas vaig entrar per idiomes, perquè parlo francès i anglès, quan en castellà i català, llavors em van agafar per idiomes. Molt bé. I alguna prova o van dir, doncs mira, endavant? No. De fet, jo m'esperava que em fessin proves o alguna entrevista, perquè d'altres anys es veu que feien entrevistes, però no va ser el cas. Perquè bé, van anar força a última hora. A última hora. Sí, sí. Molt bé. Escolta'm, llavors a tu te diuen que ets voluntària, que pots anar cap a París, i com a qui li dius primer, com ho celebres, no sé. Bé, al principi és com que no m'ho acabava de creure. Vaig dir, ostres, de veritat m'he apuntat aquí. I realment vaig dir a la família i ja va ser com el procés de començar a veure què faria, on aniria, on em quedaria, perquè no ens anava en allotjament ni res. I vaig estar fins i tot uns mesos dient, ostres, ara que és real, no estic segura de si anar-hi o no. On m'he fumut. Exacte. És a dir, a vosaltres us vestien, això sí? Sí. Però no us donaven la resta de... No. Allotjament i viatge ens ho havíem de pagar nosaltres. Que, bueno, va ser una inversió, però va valer la pena en aquest cas. Estaves disposada a poder viure aquesta... Sí, perquè no me'n volia penedir. Vull dir, mira, els diners sempre tornen. I ara què ha passat? Ara ja fem un spoiler. Ha valgut la pena, ha valgut la pena. Molt bé. Doncs ara, aquest valer la pena, ho expliquem mica en mica. Molt bé, te'n vas cap a París, no sé quin és el procés. Arribes uns mesos, un temps abans de començar les Olimpíades. Sí, vaig arribar... Bé, jo començava a treballar una setmana abans de les Olimpíades. Llavors vaig arribar jo una setmana abans de començar a treballar. Així vaig veure una mica a París. També havíem de ser allà abans per anar a recollir tot el que era l'uniforme. I res, vaig començar a treballar una setmana abans de les Olimpíades, perquè et dic que estava a la Vila Olímpica. Nosaltres el que fèiem era fer com el check-in i el check-out de les habitacions, o sigui, que era anar dins de cada habitació, de tots els edificis de tots els països, i mirar que tot estigués bé, que no hi hagués cap desperfecte, que no faltés res, i... Com un hotel. Exacte, bàsicament. Llavors... A nivell de seguretat, tu vas haver de passar molts protocols de seguretat que deien que hi havia aquesta alerta antiterrorista, possibles atemptats, és un focus mundial, les Olimpíades. Sí, bé, estava
tot París estava ple de policies, hi havia també els militars, i llavors per entrar a la Vila Olímpica et feien passar per un detector de metalls, també et revisaven la bossa i... I anar acreditada. Exacte, sempre l'acreditació. L'acreditació. Sí. Molt bé, un cop a dins de la Vila Olímpica, escolta'm, què ens en pots explicar? Perquè, clar, diu que hi ha tantes històries allà dins, totes les seleccions, no sé si has vist algun esportista famós o... Vaja. A veure, jo no coneixia ningú en concret, perquè els esports no m'interessen particularment, però sí que estava tot ple d'atletes, anaves caminant per allà i potser trobaves atletes entrenant, gent corrent, donant voltes allà a la vila. Era un espai grandiós, perquè clar, hi estava tot ple d'edificis i cada edifici hi havia un país o potser dos que s'hi allotjaven. I a mi em va agradar molt veure-ho per dins, perquè clar, aquesta és la part que no veu la gent. Clar. Amb quins països vas conviure tu, en el teu sector? Qui teníeu? Doncs, mira, el que feien en el nostre grup era que cada dia enviaven a grupets de 4 persones cap a un edifici i això, a mirar que tot estés bé. Llavors vaig anar a molts de països. Jo tinc molt bon record que vaig anar un dia amb el país de Namíbia. Namíbia? Sí. I van ser molt amables. I llavors també el que feien és, quan fèiem la feina ben feta, el que feien és donar-nos un pin, que allà hi ha com una tradició de col·leccionar pins de cada país. A Barcelona 92, tots molt jove, però també passava, no? Tothom penjats els doncs pins. Sí, sí, sí. Molt bé. I alguna cosa que dius, mira, curiositat que haguessis pogut veure d'alguna selecció, que poguessis viure aquí? No, curiositat així no. O anècdota? Bueno. Ho deixarem. No, mira, o sigui, a mi el que em va agradar és veure les habitacions. Molt bé. Perquè, clar, és això, ningú veu això. Continuem comentant, no sé si podem veure imatges de París, de coses que ens ha passat l'Eva i que ens pugui comentar. Mira, això... Què és això? Això és el menjador dels atletes, que hi havia així com una avinguda amb les banderes. I, bé, nosaltres no entràvem per aquí, però sí que tothom s'hi anava a fer les fotografies, perquè és això. Hi ha totes les banderes i... Era com un lloc icònic. Després també hem vist imatges a l'estadi. És l'estadi olímpic? Sí, això és l'estadi de França. Aquí és on es... L'estat de França. Aquí és on es juga el Paris Saint-Germain, no? No, aquest és l'estat de França. No, no, no. Sí, no sé, la veritat. Sí, sí, digues. Continua. Doncs sí, aquí vaig anar un dia a veure un partit de rugbi, perquè, mira... Per veure alguna cosa, volia viure el que era l'ambient, ja que era allà, perquè sí que hi havia entrades que eren molt cares i vaig buscar així una opció econòmica per veure l'ambient. Vosaltres havíeu de pagar entrades per anar a veure, sí, no? No us valia l'acreditació per poder entrar a estadis? Malauradament no. Però bé, i sí, l'ambient era molt guai. Tothom estava molt animat, òbviament, i era molt diferent del que podria ser un partit normal. I no sé si tenim més imatges que puguem veure. Home, aquí... Amb la... Això és en el centre de voluntaris, que bé, teníem allà un espai per nosaltres, ens donaven menjar, podíem reposar allà també. Llavors teníem una... Aquí estic aguantant una flama olímpica, l'antorxa. L'antorxa olímpica, sí. Sí, sí, i era de veritat. I llavors hi ha els peluixos de la Friche, que era la mascota oficial, que també ha tingut molt d'èxit aquestes olimpíades. Sí, però hi havia gent que... Bueno, jo al principi tampoc sabia ben bé el que era. És el barret, com una espècie de barretina. Com una típica francesa, no? Exacte, sí, sí. Molt bé. A més, doncs... vas poder veure la flama olímpica, la Torre Eiffel... Sí, sí. Què es vivia allà? Tot París. Mira, jo em vaig trobar amb molts de parisins que em deien que la ciutat semblava una altra, que tothom estava com molt feliç, que hi havia molta vida pels carrers, i tota la ciutat estava com dedicada a les Olimpíades, òbviament. I és això, la Torre Eiffel estava decorada amb les anelles olímpiques, l'Arc de Triomf també, i a diferents punts de la ciutat van posar com espais on ho projectaven també, així pantalles grans. En el teu grup, no sé si vas coincidir amb més gent catalana, amb gent espanyola, o hi havia gent de tot el món? Hi havia gent de tot el món, sobretot francesos i també molta gent de Sud-amèrica. I en el meu grup no hi havia ningú de Catalunya, però sí que per la vila em vaig creuar gent, perquè és això, sentia algú que parlava català i és com automàticament i et gires. I també vaig conèixer una noia de València i una noia de Galícia. Què és el que més et va sobtar és a dir, d'un event d'aquesta magnitud i que tu poguessis estar veient-ho per dins? Doncs, no sé, sentia com... Des de dins sentia que no era per tant, o sigui, que era com una cosa molt normal, perquè, és clar, jo
una persona normal, estic allà dins, i estic amb els millors esportistes del món en el mateix espai. Era estrany, però això no em semblava de tanta magnitud un cop era allà. I la família què te'n deien de tot plegat? Doncs res, també els feia il·lusió i també com, no sé com ho van de creure, perquè és com... De sobte la meva filla està a les Olimpíades i... Que no li agrada l'esport i està a les Olimpíades. Exacte. En quin moment s'ha fumut aquí? No sé si tenim més imatges per poder anar comentant. Només, doncs, continuem parlant amb l'Eva. Escolta'm, repetiries, doncs, aquesta... Sí, sí, l'experiència. Aquesta sí. Experiència. I no sé si n'estàs pensant alguna, ja. Un campionat de petanca al Japó. Me'n vaig cap allà. No hi estic. No estic tan alerta d'això, tampoc. Mira, les Olimpíades, perquè és un esdeveniment mundial i ho havia seguit mínimament, però ja et dic, jo la resta d'esports no el segueixo massa. T'ha servit d'alguna cosa tota aquesta experiència en la teva vida normal, la teva vida estudiantil, que és el que estàs fent ara? No, la veritat és que no. O sigui, vaig poder practicar molt de francès, això sí, que ja parlava una mica, però un cop vaig ser allà me'n vaig adonar que tampoc en sabia tant, perquè parlen tan ràpid els francesos. Però bé, no, volia fer-ho per l'experiència i això, al cap d'uns anys podré dir jo vaig formar part de les Olimpíades del 2024. I tant que sí. Una calaienca a les Olimpíades. Exacte. I a nivell esportiu, tot i que no t'agradés, t'interessava algun esport? O dir, mira, he vist aquell que era de Zimbabwe, que nedava d'esquenes i l'he vist competir. Vas veure competir algú dels que tinguessis per allà a la vora? No vaig veure ningú que conegués així. Però sí que vaig conèixer algun atleta, algun més proper, perquè havíem coincidit poder en el mateix edifici, i després sí que vaig buscar per veure'ls competir, perquè dic, ara que el conec, vull recuperar el vídeo. Sí, sí. Alguna medalla olímpica? No. No. Però sí que et creuaves allà els atletes i poder dur la medalla posada. O sigui, vas veure medalles olímpiques. I hi havia allà també, hi havia un espai on hi havia unes anelles grans on tothom s'anava a fer fotos, i vaig veure una medalla de plata, la vaig veure de prop. Molt bé, escolta, ha estat un plaer parlar amb tu, que portessis aquesta experiència cap aquí a Ràdio Calella Televisió. Jo havia fet el contacte perquè durant l'estiu els companys i que et van fer... Sí, sí. Ja fa un parell de casos, però jo et volia portar aquí perquè ens ho expliquessis de viva veu. Eva, doncs, enhorabona. Moltes gràcies. La sort que has tingut de... Bueno, que tu has buscat, tu, poder estar en aquestes Olimpíades. Gràcies, moltes Eva, gràcies per estar avui a la banqueta. A doncs nosaltres ens acomiadem. Ara sí, hem tingut avui dimecres l'entrevista de la banqueta. Ens acomiadem fins al proper dilluns, on parlarem dels resultats d'aquest proper cap de setmana i escoltarem la veu dels protagonistes. Com sempre, l'equip tècnic amb en Jordi Termes a les vies de so i en Jaume Riera a la realització televisiva. Un servidor, Badoixana, ens acomiada. Fins al proper dilluns. Bon cap de setmana. Adéu-siau.